Molt bona tarda, benvingut tothom a aquesta tarda de diumenge, dia 22 de gener de 2023. Fem aquesta connexió perquè avui hi ha hagut cursa de Copa del Món, en diferents punts, però nosaltres hem tingut esportistes patrocinats que han estat en cursa i volem que ens expliquin de primera mà com els ha anat aquesta cursa, aquesta experiència. I avui ens acompanyarà l'esportista, jo diria, més ràpida de tot el país. I ja tenim aquí. És ràpida amb tot. Molt bones, Hola, hola, què tal? Cande! Benvinguda a casa teva. Estava comentant que avui hi ha hagut moltíssimes curses de Copa del Món, però hi havia una que tenia una protagonista de casa i en aquest cas era Cortina, on tu estaves corrent i has estat competint aquests darrers dies. T'agraïm molt aquesta connexió, que estàs de viatge cap a l'aeroport, si no m'equivoco. Sí, exactament. Mira, estem aquí amb el Pablo. Amb el Pablo. Molt bé, de camí cap a casa. Si algú no el coneix, el Pablo és l'esquiman de la Cande. El deixen el seu entrenador i a vegades també t'acompanya-li al fisio. He dit que tornes cap a casa o saltes cap a una altra competició? No, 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 ara no torno a casa. Sí que tinc uns dies de descans, però no tornem a Andorra. Ens quedem per aquí i després ja torno a l'entrenament, just abans dels mundials. Molt bé, doncs mira, farem una cosa ràpida perquè això, a més, estàs de viatge, també necessites descansar una mica el coco, però perquè ens expliquis de primera mà i encara tot en calent, era el teu primer cop a Cortina? Sí, primer cop a Cortina. La veritat és que la pista és espectacular. Em va encantar des del primer dia, però bueno, sí que és veritat que aquest circuit requereix experiència i és justament el que estic treballant aquest any, no? Òbviament m'agradaria fer bons resultats, però també tenir en compte que són pistes noves per mi. Hi ha noies que porten molts, molts anys guanyant i corrent amb aquestes pistes i he de tenir en compte aquest factor i que tothom ha passat aquest procés d'aprenentatge, no? I que jo l'he de passar també. Sí, dèiem que ets molt jove i que, com tothom, al final has fet moltes coses, però que també encara et queda molt el camí per recórrer. Jo em mirava la pista, he vist una altra vegada la repetició de la baixada de la guanyadora, i no sé si a tu t'afecta això d'aquesta pista en concret, que, bueno, primer, la sortida tens, si algú no ho ha vist, no?, un mur allà de roca imponent, i després he vist que hi havia molts canvis de llum pel traçat. Això com t'influeix a tu? A mi, per lo general, el tema de com es vegi la visibilitat, tant si fa mal temps, bon temps i tal, per sort és un tema que no em crea una gran dificultat. Penso que sóc una corredora que s'adapta bastant bé a tot tipus de condicions. I a mi no em molesta especialment, la veritat. D'aquesta pista on al final heu fet dies d'entrenament, tres competicions, que igual que aquí a Andorra també heu tingut problemes amb el vent, que s'ha hagut de canviar el punt de sortida ahir, si no m'equivoco, va ser. D'aquesta pista nova per a tu, com deies, per la gent que se va enganxant ara, igualment si algú no pot seguir ho deixarem penjat al perfil de Crèdit Andorra Supporting. Quin creus que, o què has sentit que potser era el més complicat d'aquesta pista, no sé si de llegir o d'afrontar, quina seria la part més complicada? És que realment penso que no és una pista molt complicada i justament per això crec que amb els anys aprens a anar el més ràpid possible perquè al no haver grans dificultats és com que tampoc tens lloc de fer grans errors. Però sí que és una pista com amb una pendent bastant constant i la velocitat que no agafis des del principi després és molt difícil recuperar-la. Llavors, Val. a la que fas un error o per mínim que sigui, ja és velocitat que perds i que no pots portar fins a baix de tot. Llavors penso que és això, conèixer exactament tots els moviments de terreny que hi ha a la pista, perquè realment n'hi ha molts, i saber aprofitar les petites oportunitats que et dona de poder guanyar velocitat.
Bueno, però ser la primera vegada, a veure, ho hem de dir, ho has fet molt bé, perquè has estat allà lluitant per estar-hi on tu volies, que suposo que era, doncs, primer finalitzar alguna de les curses, no? Potser era aquest l'objectiu. Bueno, aviam, sí que és veritat que per mi el cap de setmana no ha sigut l'ideal, perquè bueno, sé que bueno, he estat entrenant abans i sé que estic anant ràpid, sé que estic esquiant bé, i justament el que noto que em falta és aquesta experiència, aquesta solidesa en carrera d'acabar les mànigues, de fer menys errors, potser no anar no donar tant gas com vull donar i conservar una mica i ser més intel·ligent una mica, però penso que això és un tema de maduresa que aprendré i que m'estic adonant de que igual m'he de guardar una mica per sortir més endavant, a poc, en comptes de fer el salt directe, perquè crec que a nivell d'esquí podria fer-lo, però em falta experiència la que tenen les altres corredores que tenen 10 anys més que jo i que porten amb aquest circuit molts més anys. Escolta, parlant de justament d'aquest circuit, de les pistes amb a les que t'enfrontaràs aquest any, quina és la que més t'agrada? Perquè, bueno, Mira, fins moltes, ara... moltes seran noves, com ha passat aquest cap de setmana. Clar, exactament. O sigui, de la Copa del Món, les úniques pistes que havia esquiat abans d'aquest any era Lake Louise, St. Moritz i bueno, Crans-Montana, que és la següent Copa del Món després dels Mundials. I ara que he esquiat Cortina, et diria que la que més m'agrada és Cortina. D'acord. I la més Sí. complicada d'afrontar? Quina La més seria la més complicada complicada... d'afrontar? Creus? Creus? Perquè, clar, com que hi ha algunes que no coneixes... Clar, és que saps què passa? Que aquest tipus de pistes poden canviar molt la dificultat segons les condicions de la neu. Perquè un any a Lake Louise et trobes neu agressiva i és molt més fàcil que l'any que et trobes pur gel, pot canviar el 100% de la dificultat de la pista, perquè et trobes amb una pista el doble de ràpida, que els salts salten més, que tot pica més, o una neu que pots esquiar tranquil·lament i disfrutar-ho de dalt a baix. Ara que tens l'esquema al costat del Pablo, una curiositat, va, quan competeixes en Copa d'Europa i quan competeixes en Copa del Món, portes els mateixos esquís o hi ha alguna cosa de material que sigui diferent quan competeixes en un lloc o bueno, en un circuit o en un altre? Depèn una mica de les condicions de la neu, però sí que és veritat que tenim uns parells que són els de carrera, que són els que hem testejat i hem vist que són els més ràpids, però sí que segons les condicions. Però sí que totes les carreres ens les agafem amb la mateixa actitud, més o menys, i utilitzem els millors esquís sempre, bueno, o quasi sempre. Ara sí que és veritat que per les Copes del Món conservem els millors. I, per exemple, a la FIS que vam estar just abans de Nadal no vam treure les bombes, diguéssim. Clar, o sigui que depenent una mica també de la condició, llavors tries uns o tries uns altres. I com ho fas? Ho tries un cop has fet el reconeixement el mateix dia o després dels entrenaments? Com fas No, no, aquests no. triatges? Això, normalment els entrenaments provem i veiem, aviam, una mica com funciona el material. Però sí que és algo que prenem una decisió entre l'entrenador, el Pablo i jo, el que creiem que és el millor per cada cursa. Escolta, per anar acabant, has dit que, bueno, que no tornaràs cap a casa, que anaves a d'altres entrenaments perquè tens curses. Llavors, els propers dies, on te podrem veure? Bueno, ja la següent carrera segurament seran els mundials a Courchevel i Méribel, perquè abans hi ha una Copa d'Europa a Châtel, però encara no hem confirmat que anem, perquè si trobem un lloc per entrenar, creiem que és millor poder fer més volum d'entrenament que el que ens pot donar una Copa d'Europa, que al final serien quatre mànigues d'esquí. Clar, justament tu tens una disciplina que ja normalment no és fàcil trobar una pista on esquiar amb les condicions que hem tingut a Europa aquest any.
Ha sigut una mica una tasca com impossible poder trobar bones condicions d'entrenament? O més o menys has tingut el mateix que els darrers anys? Com ha sigut el teu cas? Bueno, al final hem fet una bona pretemporada, vam fer un bloc molt bo a Xile i després a Canadà també vam tenir l'oportunitat d'entrenar molt. I a partir d'allà, la veritat és que s'han encadenat carrera rere carrera i vulguis o no, amb la Copa del Món és una setmana sencera de carreres entre entrenaments i carreres. Llavors és com que tampoc hem tingut molt espai per entrenar. I sí que és veritat que ara, després de Cap d'Any, tenia planejat fer un bloc d'entrenament a Itàlia i vam arribar allà, però he tingut un problema amb els ulls. De fet, ara vaig amb ulleres perquè encara no estic bé i tinc la vista molt sensible. Però em vaig haver de saltar la majoria dels entrenaments perquè tenia els ulls inflats, em ploraven tot el dia i els havia de descansar sobretot del fred i del vent. I després vaig anar a Sant Anton, es van anul·lar la majoria de... Bueno, els entrenaments es van anul·lar i la carrera de descens es va canviar per un supergegant. I just abans de venir aquí vaig fer un dia d'entrenament de gegant i ara directament tot el programa de Cortina. Llavors, és el que et dic, no hem tingut molt espai com per entrenar i el poc que he tingut no el vaig poder fer. Estàs en condicions. Sí, que a vegades pensem tots amb les cames, l'esquena, però no pensem que els ulls també és una part superimportant. Va, última pregunta i et deixem descansar. Justament, quan són proves que s'acumulen en dies, per a tu és millor? O tu prefereixes fer una cursa, descansar, o sigui, que no hi hagi dos descensos i un supergegant tot seguit? Com prefereixes tu? Bueno, per lo general en velocitat sempre es fa això d'aprofitar les condicions de la pista i tota la preparació que suposa una Copa del Món. Llavors, com a mínim, fem dos carreres cada cop que hi ha carrera. Si et refereixes a, per exemple, Sant Antoni i Cortina, que han sigut així una setmana una i la setmana següent una altra, penso que està bé perquè conserves el ritme de carrera i és important, però també és important que estiguis bé perquè com t'agafi malament la ratxa, pot Que ser és que dona la complicat. sensació que gairebé no teniu temps ni descansar, perquè entre que plegueu d'un lloc, viatge, arribeu a l'altre, no? Una mica, fer una mica d'entrenament, i ja està una altra cursa, és com que no teniu temps ni de respirar. Almenys és la sensació que a vegades sembla des de fora, no? Sí, aviam, al final és una mica així i ara no tornaré a Andorra fins al març perquè tinc un mes de febrer que tinc mundials, després tinc Copa d'Europa, Copa del Món, després anem a Noruega a fer una altra Copa del Món i acabo el 5 de març allà, o sigui, fins al 6 com a mínim no tornaré a casa i porto fora des del 4 de gener. Bueno. Però bueno, nosaltres al final sabem que aquesta és la nostra vida i justament fem una bona pretemporada i bons entrenaments per aguantar-ho tot al ritme que ho hem d'aguantar. Bueno, una temporada has de comptar per quants quilòmetres acabes fent al cap de l'any. Escolta, Cande, no te traiem més temps. Moltíssimes gràcies per aquesta connexió, per explicar-nos com ha sigut aquesta experiència a Cortina, i si algú ha entrat tard, ara en uns 10 minuts tindreu l'entrevista penjada al mur de Crèdit Andorra Supporting. Moltíssimes gràcies i a seguir endavant. Moltes gràcies a tu, Diana. Fins aviat. Adéu, que vagi molt bé. Adéu, adéu.